humor envolta la història d'una de les antigues sastreries de la Sagrera, un barri amb gran tradició industrial i tèxtil. Aquesta història va passar aquí. Ens trobem al carrer Gran de la Sagrera, en cantonada en Pacífic, on precisament aquí hi havia una sastreria als anys 40, la sastreria Canals, on també, a més, era fàbrica d'impermeables i van confeccionar una peça de roba que s'ha fet mundialment famosa per la seva utilització pels esportistes i els excursionistes. La sastreria Canals era una sastreria clàssica d'aquelles èpoques, dels anys 40, venien teles per fer-se vestits, etc. I, evidentment, doncs, també tenia la fàbrica d'impermeables i gabardines que es comercialitzava sota la marca Kanguru. Evidentment, el senyor Canals sempre es diu que la peça aquesta curta amb la butxaca davant per a esportistes, per la intempèrie, es diu Kanguru perquè era la marca del senyor Canals, marca Kanguru. Ara, què va ser primer, l'ou o la gallina? Va ser el senyor Canals que li va posar Kanguru perquè aquesta peça ja existia, o bé va ser que universalment es va agafar la peça, se li va donar el nom de Kanguru? Això no ho sabrem mai. A la Sagrera, en aquells temps, als anys 40 i anteriorment, hi havia un bon teixit comercial i industrial i hi havia sobretot les fàbriques de sabó, el Benito Ferrer, en Berenguer, i a part sastreries com l'Alemany, aquesta del Canals, del senyor Àngel Canals, que era una de les sastreries més concorregudes del barri, era molt conegut, era conegut per tothom, ell coneixia també tothom perquè també el 1979 va ser nomenat alcalde de barri i va ser-ho durant diverses dècades. El senyor Canals, Àngel Canals, va ser alcalde de barri des de 1939 fins diverses dècades. I precisament la funció d'un alcalde de barri era la de, en certa manera, controlar els veïns, conèixer els veïns, saber si tenien bona conducta, bona moral, i naturalment una de les seves funcions principals és perquè qualsevol cosa que demanessis, un crèdit, marxar al servei militar voluntari o ingressar, inclús per una empresa que volguessis treballar, a vegades t'ho demanaven, un certificat de bona conducta expedit per l'alcalde de barri. I senzillament l'alcalde de barri certificava que eres bon minyó i llavors podies fer aquell pas. El senyor Canals era l'alcalde de barri i tot el que podia semblar aquells alcaldes de barri nomenats el 1939, que era una gent molt dura, molt de confiança del règim, que sí que ho era, però el senyor Canals aquí al barri, ell era un botiguer, ell era un comerciant, els seus clients eren precisament els veïns i naturalment no era una persona excessivament dura, excessivament rígida, i el record que ha deixat, en general, quan parles amb la gent, és un record positiu. Se'l recorda precisament presidint les processons, se'l recorda en les inauguracions, quan s'inaugurava la Fira de la Festa Major, pràcticament tothom té, qui més qui menys, algun record o de quan li anàvem a demanar un certificat de bona conducta, qualsevol certificat que es necessitava a casa d'ell, perquè els alcaldes de barri no tenien despatx, era el menjador de casa seva. Quan vaig comprar el primer cotxe, doncs vaig anar a veure el senyor Canals perquè em demanaven un certificat de bona conducta, conforme era moralment solvent, per poder signar les lletres, per poder-me fer amb aquell cotxe, i realment era una persona de molt bon tracte. La sastreria Canals, als anys 70 ja va tancar, al seu lloc va vindre una ortopèdia i aquí ens ha quedat a la Sagrera el record de la sastreria Canals, de l'Àngel Canals, alcalde de barri, i evidentment la creença que el Kanguru és una prenda que va néixer a la Sagrera, si non è vero, è ben trovato.